Sí, ara va. Bueno, hola, suposo que hola. La veritat, no sé gaire com funciona això. Suposo que sí que m'esteu veient. Bueno, en primer lloc, disculpeu que anem una miqueta tard. La culpa és meva. No acabo de tenir molt clar com funciona això. No havia fet mai cap directe. I, bueno, bé, començar donant les gràcies a Ran. Em fa molta il·lusió, realment, que m'hagin proposat fer aquesta xerrada, aprofitant com a recurs una miqueta aquest confinament que hem de seguir. I, bé, espero poder resoldre tots els dubtes que podeu tenir sobre la qüestió, sobre si aquest coronavirus pot portar o no, o pot desencadenar una nova crisi econòmica. I bé, en cas de que no ho resolgui cap tipus de dubte, que podria passar, podeu fer preguntes seguint a Twitter, perdoneu, a través del hashtag Covid-19 o Arran. Vale? En aquest sentit, us demano perdó perquè aniré mirant el mòbil, vale? L'he posat en silenci, per tant, espero que la vibració no ens molesti, però aniré mirant el mòbil perquè aniré veient les preguntes que feu. Preguntes o aportacions, la veritat. De fet, deixeu-me començar... Espera un moment, que tinc els apunts. Deixeu-me començar amb una mica de captatio benevolentia, perquè primer, que no estic gens acostumada a fer de youtuber i estic una miqueta nerviosa. I bueno, ja heu vist, a part, que les tecnologies no s'entonen gaire bé. I, per altra banda, també excusar-me perquè a vegades el ritme de l'actualitat costa de seguir. I, de fet, podria ser que em faltessin elements a considerar amb l'anàlisi que ara faré, i és per això que animo a tothom, economistes i no economistes, vull que quedi molt clar, a fer aportacions. Mitjançant aquest hashtag amb el qual també podeu fer preguntes, i bé, de manera, aviam si entre totes podem mirar de donar resposta a aquest entrellat que a vegades ens pot semblar l'economia, però que us asseguro que no és. Bé, com afrontar aquesta pregunta, no? Aviam. No sé si teniu l'esperança de que ho resolgui la qüestió així de forma categòrica sobre què passarà, no? El coronavirus desencadenarà una crisi, quan la desencadenarà, com la desencadenarà, com serà aquesta crisi. Si teníeu aquestes esperances o expectatives, em sap greu perquè ja us avanço que no us les podré resoldre. Els economistes, per més que des d'alguna ortodòxia es vulgui vendre com a que som científics, que podem fer prediccions concretes o que l'economia és tan exacta com podria ser la física, no és així. L'economia és una ciència social i tot el que podem fer els economistes és plantejar escenaris que es poden desenvolupar en base a uns criteris o uns paràmetres que sí que es poden observar ara i aquí. També amb les seves limitacions, perquè els serveis d'estadístiques... Els veïns estan fent molt de soroll. No sé si ho sentiu. Els serveis d'estadístiques no els controlem precisament els marxistes i llavors doncs, tenim les estadístiques que tenim, elaborades en base a uns criteris que també, lluny de ser neutrals, estan totalment esbiaixats per les preguntes que es planteja la mateixa ortodòxia o l'estat ocult. Però bé, comencem. En això que us deia, jo considero que per entendre en quin punt ens trobem, o sigui, per entendre què passarà, cal entendre en quin punt ens trobem i per entendre a quin punt ens trobem cal entendre una miqueta la trajectòria històrica del capitalisme. Obro el mòbil perquè vull comprovar si realment això està funcionant i que ningú m'hagi dit, sí, crec que no tinc ningú que m'hagi dit que no va, així que segueixo. Cal entendre la trajectòria històrica del capitalisme i per entendre-la cal entendre la dinàmica, com funciona la dinàmica d'acumulació capitalista, quin és el motor, com funciona aquest sistema capitalista, l'economia, no? Per començar, jo sóc parlar de sistema capitalista o de mode de producció capitalista. No parlo d'economia, perquè a vegades, tal com se'ns presenta, sembla que l'economia sigui la realitat, no? Com que no hi hagi res que pugui sortir d'aquesta forma de fer actual, perquè és lo natural, no? Amb això m'agradaria dir-vos i que quedés molt clar que res més lluny de la realitat, o sigui, aquest mode de producció té poc més de, no sé, ara potser sóc fatal per fer comptes enrere, però 200, 300 anys, vull dir, no. És un mode de producció breu, és cert que és el mode de producció que més ha transformat, segurament,
la naturalesa per part de l'home o dels éssers humans. Però això no treu que no sigui l'ordre natural de les coses. Vull dir, és un mode de producció com en altres moments de la història n'hi ha hagut d'altres i com n'hi poden haver d'altres també. Les coses poden fer diferent. Es poden fer diferent i bé, i s'haurien de fer diferent. Bueno, bé, sense més intros, que sóc una persona que em sol perdre bastant en les subordinades, us donaré quatre pinzellades una mica teòriques, intentaré que s'entengui molt bé, si no, reitero, podeu fer les preguntes a través del hashtag perquè s'entengui bé la dinàmica d'acumulació capitalista. Vale? Bé, per començar, cal tenir en compte que existeixen diverses pugnes, lluites, en el marc del sistema o del mode de producció capitalista. Per una banda, la típica, no? La pugna capital-treball, que és entre els propietaris del capital, la classe capitalista, i les persones treballadores, diguem-ne proletariat, diguem classes populars, diguem-ne la classe treballadora. Sí, ja sé que pot sonar una mica anacrònic i ara ens farem tot les risses, però realment, pensem-hi, el món es divideix encara actualment entre els que treballen i viuen del salari i els que no, i els que en canvi cobren dels beneficis de les empreses. El fet que la majoria dels treballadors actualment no compleixi amb els cànons del textil del segle XIX, del treballador fabril típic del fordisme allà a Detroit, a General Motors, no vol dir que no es treballi actualment, tots ho sabeu. Jo suposo que la majoria de vosaltres treballeu, treballareu o heu treballat. I per altra banda, també hi ha accionistes i propietaris, hi ha florentinos, hi ha estudis feiners, hi ha nanes botins. Això tampoc crec que ningú en tingui cap dubte. Però bueno, aquesta pugna ara mateix la perdrem i llavors vull entrar en la pugna que es dona entre els mateixos propietaris del capital, és a dir, la competència capitalista, no? El mercat, allò, la competència. La competència m'agradaria també que quedés clar que no és optativa. No és que els capitalistes siguin uns avariciosos, guaixins a lo loco i que vulguin competir perquè es queden tant, no? No, no és el cas. La veritat és que si jo sóc un empresari que tinc una empresa i decideixo que no competeixo perquè sóc molt bon nano, la competència segurament m'acabarà fent fora del mercat perquè podran abaratir preus, perquè desenvoluparan estratègies que buscaran precisament aniquilar-me per quedar-se amb el meu espai del mercat i vendre més i tenir més guanys o pel que sigui. Però bueno, la competència no és optativa, ¿vale? És una dinàmica on els empresaris o les empreses es veuen abocades i que l'han de seguir. Llavors, què exigeix la competència? Exigeix sempre buscar la màxima taxa de guany, guanyar més que el contrari per poder resistir abans a una crisi, per poder abaratir preus, per poder, en definitiva, guanyar més que el contrari. I això com es fa? Doncs aconseguir que els diners que inverteixes treguin el màxim de rendiment, tenir més taxa de guany. Llavors, com es sol fer això? Doncs es sol fer des d'invertir en material, invertir en productes productius perquè els cotxes que fabriquin et costin menys que la competència, sofisticant el producte, etc. Llavors, a l'inici del capitalisme, allò quan la revolució industrial, hi havia moltíssim camp per córrer, hi havia moltíssima. Invertir una mica ja, clar, o sigui, de passar, de treballar, jo què sé, doncs, amb el domestic system, a treballar en una fàbrica, en treball mecanitzat, de cosir el textil a nivell fabril, doncs, òbviament, els guanys eren molt grans. Però què passa? Que a mesura que el capitalisme va ser un sistema més madur, més desenvolupat, les grans masses de capital, és a dir, què són les masses de capital? Doncs tots aquells mitjans de producció que poden incloure des de màquines fins a softwares, patents, bueno, el que és el capital, no? Els mitjans de producció. Doncs aquelles grans masses de capital cada cop tenen més dificultats per trobar taxes de rendibilitat altes, taxes de rendibilitat acceptables. Cada cop tenen més dificultats per obtenir un valor final més elevat que el valor total dels diners que en un primer moment s'ha invertit. És a dir, el que els marxistes mantenen com a plusvàlua. Llavors, qui vulgui entrar més en la plusvàlua, com a generar la plusvàlua, això és teoria del valor treball marxista, fa molta por, sembla molt espessa, però bueno, us animo a entrar-hi, això doncs, des del Capital fins a molts altres llibres. Si voleu demanar-me també per referències bibliogràfiques, podeu fer-ho també a través del hashtag i ara que pugui us respondré a totes. Bé, què passa quan hi ha una crisi? No? Quan hi ha una crisi passa que la taxa de guany es desploma. Ja està. Així de clar. Què passa? Que grans masses de capital en mans de grans empreses busquen on trobar guanys, busquen on invertir per trobar guanys, però què passa? Que no en troben. La taxa de guanys general de l'economia s'ha desplomat. Per entendre això, ara pot semblar com molt abstracte, però hi entrem com més en el desenvolupament històric. No? Fixeu-vos en com s'han resolt les principals crisis de la història. Tirem una mica enrere. El CAC del 29. Vale. Existeix un New Deal. El New Deal va ser un paquet de polítiques fiscals de Roosevelt, no recordo l'any, 34, 35... Soc bastant dolenta per les dates, però bueno, el cas és que
El crac del 29, per més nubil que hi hagués, va trobar la seva sortida, o sigui, es va resoldre, segons el meu parer, això segurament historiadors o economistes podeu discrepar, amb la Segona Guerra Mundial. Per què? Perquè no hi ha res com la devastació d'una guerra per trobar camp per córrer de nou. És que ja està, també, o sigui, res i curt. L'any 44 es van firmar, paral·lelament, i a la Segona Guerra Mundial, que com sabeu s'acaba l'any 1945, però bueno, és l'any 1944 quan es firmen els acords que conformen el sistema monetari internacional de Bretton Woods. A punt, què és un sistema monetari? Un sistema monetari és tot un seguit d'acords que regulen els intercanvis monetaris entre països. Per què? Doncs perquè el comerç entre països exigeix tenir una forma de pagament conjunta, ja que implica països que tenen divises diferents. O sigui, jo si vull comprar a França, quan allà hi havia francs i aquí hi havia pessetes, doncs necessitava alguna cosa que regulés com jo puc fer aquest intercanvi amb una moneda que no és amb la que la meva empresa sol operar. Llavors, d'aquesta manera, un sistema monetari internacional serien tots aquests acords respecte a tipus de canvi entre diverses monedes o tot el seguit de normes que regulen les inversions estrangeres, bueno, o sigui, tot el que implica diversos països que tenen relacions que impliquen relacions amb diverses monedes. No sé si m'he explicat bé, ara aquí potser m'he fet una miqueta de lío. Però bé, és això, un sistema monetari internacional. Llavors, Bretton Woods va ser un sistema monetari internacional que tenia com a tret més característic els tipus de canvis entre monedes fixes. ¿Vale? Respecte al dòlar, o sigui, totes les monedes tenien una paritat fixa respecte al dòlar, tantes pessetes sempre eren tants dòlars, o tants, jo què sé, tants iens, sempre eren tants dòlars, i el dòlar tenia una paritat fixa respecte a l'or. A la Reserva Federal dels Estats Units tenia uns quants lingots d'or i, en teoria, tu si portaves un dòlar allà, el dòlar era com una participació de l'or. Vale? Tu anaves allà, llavors, doncs, podies, en teoria, et podien donar el lingot d'or amb equivalent als dòlars que tu hi estaves aportant. Perquè aquest sistema de tipus de canvis fixes fos estable, els controls de capitals, o sigui, d'inversions que es poden fer a altres països o tal, havien de ser molt estrictes i havien d'estar molt, molt, molt regulats. El perquè d'això, ara ho acceptarem i ho agafarem com una cosa donada. També, reitero, si algú vol entrar en per què en un sistema de tipus de canvis fixes exigeix un control rigorós de capitals, que m'ho comenti i li miraré d'explicar o li passaré bibliografia. Bé, aquest model que us comento va estar en funcionament durant aproximadament 30 anys. És l'etapa, diríem, l'etapa d'or del capitalisme. Les taxes de guany eren més que acceptables, hi havia molt de camp per córrer, com us he comentat, per la guerra, i els capitalistes es van poder permetre també en aquella època comprar la pau social. Què vull dir amb comprar la pau social? Doncs vull dir senzillament l'estat del benestar. Van ser una sèrie de cessions o de conquestes obreres que es van consolidar en el que és l'estat del benestar. Però jo també, o sigui, poso en valor aquesta altra lectura de que és la classe capitalista, a part de ser conquestes obreres, que compra aquesta pau social. Per què? Perquè primer penseu que existia una alternativa molt clara per la classe treballadora al mode de producció capitalista, que estava encarnada per la URSS o per tot el bloc de l'est, no? I per altra banda, les classes populars és que tenien molts motius per voler aquesta alternativa, bàsicament perquè estaven devastades per la guerra. I llavors calia comprar aquesta pau social, calia comprar per mitigar possible exclusivitat. I per altra banda, és que es tenia una taxa de guany que permetia comprar aquesta pau social. Tot això s'acaba amb la crisi de finals dels 60 i final dels 60 a principis dels 70, que es desenvolupa fins als 80. Suposo que us sona el crac del petroli i és igual, clar, un moment en què s'esploma aquesta taxa de guany tan boiante que hi havia hagut en aquesta etapa anterior. Es parlava del crac del petroli realment, però realment les crisis mai responen a un fet concret i això també vull que quedi molt clar ara que parlarem sobre el coronavirus i la crisi, o hipotètica crisi econòmica. Sempre s'acumulen desajustos o factors d'inestabilitat i finalment doncs, existeix un sol detonant que precipita les fallides empresarials i bueno, doncs, atur, no? I l'atur desploma el consum de la població i això realimenta les fallides. Aquestes famílies poden estar endeutades, o sigui, la gent es queda a l'atur, no pot tornar els deutes, no pot consumir, em cauen els bancs, és com tota una cadena en la qual ara hi entrarem. Llavors, per fer front a aquesta crisi, quines mesures es prenen? Això ara ja comencem a entrar
en el que jo crec que és molt important per entendre la crisi actual, no? Com des del, com des d'aquesta crisi del 70 o des d'abans inclús, el capitalisme protagonitza una eterna fugida endavant, de crisi en crisi en crisi i cada... Quines mesures prenen per sortir d'aquesta crisi? El més característic és que es desregula el sector financer per tal de trobar en l'esfera financera uns guanys que l'esfera productiva no faria ja. Com he dit, amb la taxa de guany es desploma. Llavors, com? Com es fa això? Bé, hi ha diversos elements. En primer lloc, cau el sistema monetari internacional de Bretton Woods. Es suspèn la paritat del dòlar amb l'or i els tipus de canvi passen a ser flexibles. Aquest fet és molt important perquè això vol dir que les monedes es passen a comportar com accions, o sigui, es compren i es venen en mercats de valors i la seva cotització amb quants dòlars equival l'euro respon al final a les lleis d'oferta i la demanda. I també és molt important perquè això permet que s'especuli amb elles. Les divises es compren i es venen en mercats de valors i actualment, ara no me'n recordo tota la xifra, us la puc buscar també, però em sona un 90, però poder és més o poder menys. De la compravenda de divises no responen a necessitats comercials. O sigui, no és que jo miro de comprar dòlars amb els meus euros per tal de poder comprar unes màquines als Estats Units. No, és que jo compro aquests dòlars per llavors revendre'ls i, bueno, és especular. L'especulació, com que afecta l'oferta i la demanda, perquè jo estic comprant i venent, també té un efecte en les cotitzacions. Llavors, ara mateix, si us pregunteu si es podria parlar de, que hi ha un, de si hi ha un sistema monetari internacional, la resposta no, és no. De fet, ara mateix hi ha un no sistema monetari internacional que conforma un sistema monetari internacional caracteritzat pel laissez-faire o pel lliure mercat, en definitiva. En segon lloc, un altre dels elements importants d'aquesta resposta, aquesta crisi del 1970, es liberalitza tot, en general. Mercat de treball, mercat de béns i serveis, mercats financers, i mercats financers amb molta importància. Aviam, és important sobretot tenir en compte els mercats de treball, què passa amb els moviments de capital i amb el sistema financer. Pel que fa al mercat de treball, es van perdent paulatinament tots aquells drets que aparentment blindats o consolidats en l'Estat en l'època daurada de l'Estat del benestar, l'època de postguerra i el sistema monetari internacional de Bretton Woods. Des d'aquella època, els salaris comencen una tendència a la baixa o a l'estancament en termes reals. És a dir, que el salari, si tu descomptes la inflació, que és l'augment de preus que passa d'any a any, segurament veuríem que el nostre salari ha augmentat realment poc aquests últims anys. Bé, sí, des de la crisi, l'Estat espanyol, per exemple, ha caigut, però això és un altre tema, no? Si mirem com una tendència així més àmplia, mirem què passa des de 1970, veiem que segurament els salaris tenen una tendència més a l'estancament que no pas a créixer com havia passat en el període anterior. I ja, si comparem què ha passat amb els salaris en comparació amb què ha passat amb els guanys dels capitalistes, ja veiem que la relació és inclús a la baixa, o sigui que els salaris cauen, no? en comparació amb el que fan els guanys dels capitalistes. Tinc gràfics sobre això. M'hagués agradat poder anar ensenyant gràfics. La cosa és que, com sabeu, estem confinats i no he pogut anar a imprimir i no tinc impressora a casa. Però bé, tinc gràfics de tot això. Crec que una cosa molt important quan parlem d'economia és referenciar-ho amb dades, amb les dades de les que disposem. No ho he pogut fer, però qualsevol que tingui una pregunta en aquest sentit, li passaré sense cap mena de problema. No tinc cap, o sigui, no estic dient mentides ni tinc cap ànim de amagar informació. Bé, seguim. Per altra banda, què passa amb els moviments de capital, que abans he dit que en Bretton Woods estaven molt restringits o molt regulats. A partir d'aquella crisi es pot invertir lliurement allà on es vulgui. O sigui, no hi ha cap tipus de control de moviments de capitals. Hi ha una obertura total dels països. Els països sobren. Vull dir, es pot comerciar amb molts menys aranzels, es pot invertir on vulguis. Realment hi ha com una obertura total. Abans els mercats financers, què passa? Que abans en Bretton Woods els mercats financers eren de base nacional i estaven molt, molt confinats a nivell nacional i no estaven tan connectats entre ells. Què passa? Amb la liberalització de 1970 es conforma, com que sobretot es va conformant un sistema financer internacional. Hi ha les borses, que són de base nacional, però cada cop hi ha una dinàmica que opera més a nivell internacional sense obeir a qüestions que s'emmarquin en un estat-nació concret, no? Que els sistemes financers estiguin tan interconnectats a nivell internacional
com podeu intuir, suposo, facilita que una caiguda d'una borsa en un racó del món precipiti caigudes a moltes altres bandes. Però bé, això hi entrarem després. I llavors, finalment, l'element determinant, no? La desregulació dels mercats financers. Cal tenir en compte que no es tracta d'un dia a la nit, en plan de, vinga, va, crisi, doncs avui decidim que es desregula, pam, pum, pum, pum. No. Fins a dia d'avui, aquesta desregulació s'ha anat configurant i s'ha anat materialitzant. Sempre es pot anar un pas més enllà, no? Suposo. Bé, intentaré fer un petit resum. Aquesta és la part més espessa, més complicada. Entendre la dinàmica del sistema financer no és res gaire senzill. Intentaré fer-ho el més clarament possible i, si no, reitero, preguntes. Bé, coses que passen. Per exemple, es difumina la diferència entre banca comercial, el que seria doncs, la que anem a obrir un compte corrent, a donar un crèdit o una hipoteca, i les banques d'inversió, fons de pensions, fons d'inversió, banques normalment de molt més risc perquè juguen a les borses, no? I llavors, què passa? O sigui, no és l'únic element, no? Però, bueno, en general es desregula, però jo crec que això és un fet molt important. Però bé, en aquest context de desregulació financera, què passa? Que prolifera la innovació financera i amb ella la liquiditat internacional. Què vol dir aquesta innovació financera, no? Bé, vol dir que cada cop surten més productes financers. Què són productes financers? Aquí hi ha el tema, mira, no? Aviam, jo què sé, els diners, per exemple, són els diners, el cash, serien productes financers mateix. Però, bueno, aquests els deixaran a bandes com el producte financer menys determinant realment. Per exemple, jo què sé, els crèdits, no? Els crèdits, allò, doncs, quan anem a demanar al banc. El crèdit és el producte financer o l'actiu financer o per excel·lència. Però què passa? Els crèdits, a la vegada, són objectes, o sigui, amb els crèdits es poden fer, són carn de nous productes financers. Els derivats, per exemple, els derivats són molt importants. Potser us sonen amb els que, com anem a mi, que em va agafar la crisi de l'any 2008, amb 15-16 anys, i es parlava molt, no? De, oh, sí, tal, que els derivats, no sé quantos, no? Si mires en termes absoluts, realment, en termes absoluts, o sigui, si mires el pes dels derivats en les balances de pagament dels països, o sigui, quin pes real tenen els derivats en el conjunt de tots els productes financers que van rolant pel món, és molt baix, però són molt importants perquè són un dels factors que més inestabilitat genera, en el sistema financer nacionals i internacionals. Vull comprovar que no m'estigui passant del temps, no? De moment no, perfecte. Com us he dit, perdoneu, però anava a veure el mòbil. Estava parlant dels derivats. Sí. Per què són tan importants? Aviam, i per què són font de tanta inestabilitat? En primer lloc, perquè la majoria no es desenvolupen. Un derivat és un contracte, no? entre dues parts. Doncs aquests contractes no tenen lloc en borses, sinó moltes vegades entre particulars, entre empreses. Es desenvolupen en l'àmbit privat. Quan parlem d'empreses no parlem de la carnisseria, no. Parlem de grans fons d'inversió. Què passa? Que si es desenvolupen entre privats no en queda cap tipus de registre. I per què també són tan importants? Perquè la seva naturalesa, la seva essència és molt procíclica. Què vol dir quan dic que és procíclica? Que en una situació de crisi agreugen les crisis i en una situació de bonança amplifiquen la bonança. És a dir que, o sigui, si la dinàmica normal és així, amb els derivats, si en bonança augmenten la bonança, fan així, i en crisi augmenten la crisi. Per tant, augmenten la inestabilitat. La dinàmica dels derivats és una mica complexa, però aviam, així breument cal entendre que es tracta d'una assegurança. Un derivat és una assegurança. Per exemple, no? Jo soc un banc i he concedit un crèdit, una hipoteca. I em fa patir que aquesta persona a qui li ha donat la hipoteca no me la torni perquè tinc dubtes sobre la seva solvència. Bé, com que fa poc no me'l pagui, contracto una assegurança, com si fos un cotxe. Pago una prima i si finalment aquesta persona fa fallida i no em torna els diners, l'asseguradora em pagarà el que s'hagi acordat per compensar aquesta pèrdua que jo tinc. On rau el quid de la qüestió? Que no només es fa amb crèdits. Imagina que jo, jo què sé, que sóc un exportador, que venc, jo què sé, que venc roba, roba poder no seria l'exemple més clar, jo què sé, venc rodes al mercat xinès. És que volia dir roba al mercat xinès i sol ser la inversa. Imagineu-vos que jo venc rodes al mercat xinès i em fa por que d'aquí uns mesos canviï la cotització de la moneda xinesa. És a dir que, jo què sé, doncs que s'encareixi la moneda xinesa respecte a l'euro, per exemple, no?
Em fa por, perquè això canviaria els meus guanys, perquè hauria de pagar, jo què sé, perquè el meu producte s'abaratiria allà pel tipus de canvi. Llavors, jo què faig? Jo asseguro el tipus de canvi. Li dic a l'asseguradora, mira, si el tipus de canvi es deprecia o s'aprecia per sobre d'aquest nivell, m'has de pagar tant. I si no, tu et quedes les meves primes. Veieu que és una aposta? O sigui, jo estic apostant a que la moneda no canvia, o que sí que canvia. Veieu? O sigui, un derivat, al final, té naturalesa d'aposta. Clar, és una aposta que sol desenvolupar en espais privats, fora de la regulació dels bancs comercials o borses, de forma que escapen de qualsevol tipus de control per part de les autoritats públiques. No se sap quantes n'hi ha en joc, no se sap ni els balanços dels bancs o de les empreses que en tenen. Jo soc una empresa que he fet tantes apostes, com valoro jo quan faig els meus comptes? Com ho valoro? En base a si suposo que guanyaré o perdré? Al final, són valors futurs que no sé si finalment es materialitzaran. El seu valor depèn del que passi en el futur. Aquests derivats, per altra banda, per si no n'hi hagués prou, a la vegada són objecte de nous productes financers. Es poden fer derivats sobre derivats i, bueno, tot un seguit del que es coneix com enginyeria financera. Hi ha molts productes diferents, hi ha molts processos diferents, és bastant complicat. Jo crec que hem parlat dels derivats, que són un producte molt, molt important i que han anat molt a l'alça des de la desregulació del 1970, n'hi ha prou. Si algú vol entrar més en profunditat, en podem parlar també. Bé, productes financers, sobre productes financers, derivats, pum, i així fins l'infinit. Afegint el fet que la majoria de compres d'aquests productes financers, de derivats o coses així, es fan endeutant-se. Jo sóc un banc d'inversió o un inversor i el que sol fer és endeutar-me per invertir i amb el que guanyo torno al deute i a la vegada jo guanyo, m'enteneu? O sigui, és com que tot es fa endeutant-se. I això, no sé si ho veieu, però va configurant com tota una cadena de productes financers sobre productes financers. De manera que, si hi ha un impagat en algun punt d'aquesta cadena, el sistema col·lapsa o tota aquesta cadena cau. Llavors, què ha passat d'ençà, no? Què ha passat des de 1970? En primer lloc, també, si voleu, demaneu-me gràfics, però les taxes de guany, com us he dit, es desregula el sistema financer intentant trobar allà els guanys que ja no hi ha o que no es troben en l'esfera productiva perquè hi ha una crisi i no hi ha taxes de guany. Doncs aquestes taxes de guany anterior al 1970 no s'han recuperat en cap moment del període, en cap moment. Però bé, en l'esfera financera sí que veiem que les finances han crescut de forma exponencial des dels anys 70 i 80. Els guanys de les empreses provenients de l'esfera financera han mostrat una crescuda exponencial i sobretot en comparació amb els guanys provenients de l'economia productiva, no? O sigui, moltes empreses que es dediquen, m'invento, a produir cotxes, cada cop tenen més guanys provenients de les inversions que fan en el sistema financer que no pas de la seva activitat real. Amb això que es constata? Una desvinculació i creixent de l'economia financera amb l'economia productiva. Què més ha passat? Per altra banda, la taxa d'inversió productiva i la de rentabilitat s'ha desvinculat. Què passava abans? Que si hi havia molta taxa de guany, això incentivava invertir. Però què passa? Que és que aquesta taxa de guany o aquests guanys no venen de la dinàmica productiva, venen de la dinàmica financera. Per tant, aquestes dues taxes que solien anar de la mà, si hi havia guanys, s'invertia productivament, s'han desvinculat. I això constata això, que és que no s'estan obtenint, igual amb el que comentava abans, no s'estan obtenint guanys en capital físic, s'estan obtenint guanys de la inversió en una dinàmica que no té cap tipus de sustento material. I davant d'això, què passa? El que us comentava abans, que quan hi ha un impagat, perquè s'està produint, per exemple, cert rendiment econòmic, hi ha una cadena de fallides i la por de noves fallides fa que els valors de tots aquests productes financers basats en l'oferta i la demanda, en definitiva, es desplomi. Per què? Perquè la gent deixa de tenir ganes de comprar, perquè no vol perdre els diners. O sigui, a la que hi ha una fallida, a part de generar una fallida en cadena per aquella vinculació de productes financers que estan vinculats a un altre, a un altre, a un altre, a un altre, no només això, sinó que productes financers que no hi estiguin vinculats directament es desplomaran de preu perquè la gent veurà que s'estan desplomant les accions i tots els productes financers i deixarà de voler comprar. I parlem de productes que el seu valor respon, com us he comentat ja bastantes vegades, a l'oferta i la demanda.
no sé on aneu pillant una miqueta, perquè és una miqueta complicat. Llavors, què passa? Que tot el castell de cartes construït sobre valors ficticis, és a dir, cotitzacions d'actius financers com els derivats, per exemple, opcions d'empreses que s'encareixen senzillament per l'oferta i la demanda i no pel bon rendiment de l'empresa amb la seva activitat real, es desploma i només queda allò tangible, allò que és el capital físic, les coses que podem tocar. Com és gran sigui la diferència entre el capital fictici que hi ha rolant pel món, com és gran sigui aquella pujada o aquella desvinculació entre els guanys que s'obtenen de la dinàmica financera i els guanys que s'obtenen de la dinàmica productiva, més forta serà la caiguda. Com més lluny estigui una de l'altra, més gran serà la caiguda. I el pitjor és que costa molt saber la magnitud de la caiguda. Costa molt saber en quin punt, quina és la diferència vigent entre aquesta dinàmica o aquests guanys que s'obtenen en l'esfera financera i en l'esfera productiva, entre el capital fictici i el capital físic. Per què? Doncs pel que us he dit, perquè molts actius financers existeixen, es creen, es compren i es venen fora dels circuits que es poden controlar, fiscalitzar i regular per les autoritats monetàries i financeres. No es pot controlar i la dinàmica intrínseca de buscar la màxima taxa de guany porta necessàriament a assumir cada vegada més risc. Aleshores, en quin punt es troba? No? Entrant ja en què passa ara i aquí. En quin punt es troba l'economia mundial? He donat molta centralitat a l'esfera financera perquè crec que és molt important per entendre la dinàmica de l'economia mundial actualment. Tot i així, veieu que he insistit molt en la taxa de guany i és perquè considero que l'arrel de tota problemàtica o de qualsevol dinàmica en allò productiu respon, en definitiva i en última instància, al que passa amb allò tangible, amb allò que podem tocar. Bé, què passa a l'economia mundial actualment, no? Escolteu, que vull controlar el temps. Crec que encara tinc 10 minutets. Bé, l'economia mundial actualment. Hi ha molta globalització, molts intercanvis comercials i un sistema financer internacionalitzat. Però bé, abans que la Xina detectés el primer brot del Covid-19, les previsions de creixement que elaboraven les principals agències i institucions mundials ja eren força pessimistes. I això ho dic amb totes les limitacions que hi ha a l'hora de recollir aquest tipus de dades i de fer previsions, no? Es detectava un dinamisme molt, molt dèbil i símptomes d'alentiment del ritme de creixement en el conjunt d'economies de la OCDE, són els principals, els països més rics del món, però és que també dels països emergents, que seria Brasil, l'Índia i la Xina mateix, no? Bé, els índexs de producció industrial també s'estaven desplomant, de tot això també tinc gràfics, en el conjunt de la OCDE, i el rendiment dels productes financers emesos per governs o empreses a curt termini mostraven més rendiment que a llarg termini. Què vol dir això? Aviam, intentaré explicar-ho breument. Normalment, els productes financers a llarg termini, que vol dir que tu inverteixes uns diners i tardaran més temps a tornar-te'ls, et donen més rendiment, et donen més tipus d'interès. O sigui, tu inverteixes allà, jo que sé, per exemple, compro uns bons de l'Estat i em diran que no me'ls tornen fins aquí 10 anys. Doncs em donaran més diners a canvi. Per què? Doncs perquè és un sacrifici gran que faig jo deixant els diners o deixant-los durant tant de temps. En canvi, a curt termini solen tenir un rendiment més baix. Què passa? Si jo tinc por de que hi hagi una recessió en un període relativament curt de temps, deixar diners a llarg termini jo no me'n fiaré. Per tant, intentaré deixar diners a molt més curt termini. Llavors, sempre que aquest indicador, el dels títols emesos, sol mostrar aquesta tendència de que a curt termini es dona més rendiment que a llarg termini, la recessió sol ser bastant pròxima. Això és algo sí que es pot constatar analitzant què ha passat amb aquest indicador en períodes anteriors i veient quin temps ha passat o què ha passat just després i, efectivament, hi ha hagut recessió al cap de poc. No sé si m'he explicat gaire amb aquesta última cosa. En qualsevol cas, no crec que sigui tan determinant. Només cal entendre que hi havia molts indicadors ja abans de que hi hagués el primer brot de coronavirus que ja indicaven que l'economia mundial es podia trobar molt segurament a les portes d'una recessió. Bé, el consum, per altra banda, el consum ja era, o sigui, el que compra la gent, es mostrava força limitat per aquell ajust salarial que abans he comentat, per uns salaris que des de 1970 no pugen. No pugen, s'estanquen i, a part, si ho comparem amb els guanys dels capitalistes, inclús van a la baixa. Aquest ajustament salarial de 1970 en països com podria ser Grècia, podria ser l'Estat espanyol,
s'ha agreujat o s'ha aguditzat arrel de la gran recessió, de la crisi del 2008. Llavors, en aquest marc que us he descrit, veiem una economia molt mundialitzada, molt interrelacionada a nivell productiu, d'intercanvis comercials i a nivell financer. Hi ha un sistema financer d'abast mundial amb una dinàmica pròpia a nivell mundial. Doncs veiem un sistema productiu amb símptomes d'alentiment, d'esgotament, que sembla que s'encamina cap a una recessió. I, per altra banda, tenim un sistema financer que té una dinàmica, que espero que hagueu pogut entendre, d'inestabilitat. O sigui, té una dinàmica que necessàriament porta a una inestabilitat creixent, a assumir grans dosis de risc. Llavors, en aquest marc, com pot afectar el coronavirus? Bueno, el que us comentava, mentre existeixen grans masses de diners fent voltes per mercats financers, mentre la gent vol comprar i vendre accions i agafar crèdits i jo t'accepto i et dono un crèdit perquè jo agafo aquest crèdit i em faig un derivat i no sé quantos, les empreses o les famílies es poden endeutar. I llavors, el sistema financer, d'aquesta manera, serveix de salvavides provisional i fictici a un sistema productiu que, com us he comentat, ja fa anys que no és capaç de créixer o d'assegurar una taxa de guany acceptable per tot el capital que hi ha en el sistema, en el mode de producció capitalista. Llavors, a través d'aquest endeutament i de l'obtenció de beneficis ficticis a través del sistema financer, el sistema fa molts anys que està portant a terme una fugida endavant. Hi ha una crisi i llavors es torna a recuperar amb les mesures que siguin necessàries i que recauen normalment sobre les classes treballadores. Però, bueno, aquesta fugida endavant, què passa? Que en el futur amplifica la caiguda, ja que afegeix els problemes associats a aquest endeutament que permet seguir fent girar la roda. Els problemes que presenta ja la dinàmica productiva i bé. Actualment aquest endeutament que ara us comento està pels núvols a nivell mundial. També tinc gràfiques, si voleu, me les demaneu. Bé, en aquest marc, què passa? Que com ja podeu anar intuint i com ja us he comentat també, qualsevol alteració pot fer trontollar tot el sistema. I què pot ser una alteració? Mira, doncs les mesures associades a la contenció del coronavirus, l'empitjorament de les previsions econòmiques. Conseqüències d'això que poden generar un pànic bursari. Que bé, sembla que és l'últim element que falta per acabar d'enfonsar aquest castell de cartes que us he mirat de descriure. Bé, el context és aquest que us comento. Una economia mundial desbordada de liquiditat, de capital que no troba on invertir-se i que ha hagut de crear valors ficticis per continuar creixent i mirar de no col·lapsar. Les polítiques econòmiques, que bàsicament de desregularització, que s'apliquen als anys 70, en lloc de controlar tots aquests perills, el que han fet és amplificar-los. Per què? Perquè era l'únic espai, o sigui, controlar el sistema financer realment evitaria tots aquests perills, però privaria l'economia de fons, de guanys, encara que això siguin causes de crisis futures. Bé, llavors, què passa actualment? No? Davant d'aquest escenari, com estan responent els organismes competents? Bé, el BCE, per una banda, ja fa anys que està intentant d'injectar liquiditat, està intentant incentivar l'economia, donar-li aire, donar-li benzina, rebaixant els tipus d'interès. Els té a zero des de l'any 2016. Això què fa? Doncs, bueno, bàsicament, busca que els bancs prestin diners i dinamitzi l'economia. Però què passa? Que els bancs, en lloc de prestar-los, com que no hi ha taxa de guany, com que l'economia productiva no ofereix apenes rendiment, què fan? Utilitzen aquests diners per invertir-los en aquesta economia financera que sí, que dona uns guanys. Què passa? Ens trobem en el que es coneix com la trampa de la liquiditat, que és quan l'economia no respon a la rebaixa dels tipus d'interès i llavors cal activar la palanca fiscal. Què és la palanca fiscal? Per exemple, la despesa pública. La despesa pública forma part del que és la política fiscal. Augmentar la despesa pública, augmentar l'IRPF als fons més alts, jo què sé, totes aquestes coses, no? Llavors, per què no està utilitzant bé? És política la qüestió, no? La política econòmica fiscal es va demonitzar amb el gir neoliberal dels governs després de la crisi de 1970 i només es va concebre com a vàlida la política monetària, com podria ser aquesta rebaixa dels tipus d'interès que us comento que el BCE perpetua des de fa uns anys. Subjugant d'aquesta manera, subjugant-ho tot a la màxima de controlar la inflació.
I per què aquesta obsessió per la inflació? Suposo que molts ho sona, allò de no, la inflació que s'ha de controlar, no? Bàsicament perquè la inflació és molt perjudicial per les finances. I ara aquí qui manes doncs, són els interessos financers. Per què? Doncs perquè si es tracta de fer diners invertint diners, que els meus diners perdin valor perquè el conjunt de preus puja, doncs, òbviament, m'interessarà bastant poc. Fa poc, la Reserva Federal dels Estats Units, que és el Banc Central dels Estats Units, diguem-ne, em va avisar que rebaixaven els tipus d'interès per fer front a la crisi del coronavirus. El BCE semblava que ho feia, però bé, finalment el que ha fet ha estat anunciar mesures de flexibilitat amb la banca, perquè, bàsicament, els tipus d'interès ja estaven al zero i poc podien baixar, però és que sí que ha anunciat que els podria arribar a baixar un 25%, arribant, crec que, fins a un menys 0,75% d'interès en els casos de que siguin crèdits que es donin a famílies o a banca. Tot i així, i perquè veieu el comportament tan animal que tenen les finances i tan poc racional, les finances en general del lliure mercat, l'afirmació de la que... O sigui, això ho va anunciar el BCE, la Christine Lagarde, en una roda de premsa, i li van fer una pregunta sobre si farien alguna cosa per intentar evitar que les primes de risc d'Itàlia, de fet, crec que li van preguntar concretament per Itàlia, pugés, no? Perquè com que Itàlia ja ha anunciat que farà tota una inversió pública per mirar de fer front a les pèrdues que comportarà les mesures per fer front al coronavirus, doncs ja s'intueix que Itàlia s'haurà d'endeutar i això farà pujar la seva prima de risc. Bé, la Christine Lagarde va afirmar que la prioritat del BCE no era mantenir a ratlla aquestes primes de risc. I això què va fer? Doncs actualment disparar les primes de risc d'Itàlia i Espanya. Tot i haver anunciat un paquet de mesures que responien a una política monetària amb ànim expansiu, no? que buscaven dinamitzar l'economia. Bueno, ja vaig acabant. De fet, crec que se m'acaba bastant el temps. Vaig ja per l'últim punt. Davant d'això, què onda, no? Una miqueta. És fotut perquè l'actualitat és tal que l'article és de fa 4 dies. I, o sigui, tota aquesta xerrada la faig en base a un article que trobareu el link a la descripció. L'actualitat és tal que l'article és de fa 4 dies i està pràcticament obsolet. És bastant drama. Perquè ja no és l'IBEX o el Dow Jones desplomant-se, que per cert avui han tornat a desplomar-se bastant, sinó que és que ja són les primeres estimacions de que l'aturada de la producció que exigeix l'epidèmia seran devastadores. S'estan generalitzant els acomiadaments i després vindran els impagats que arrossegaran els impagats. I bé, tal com ha dit avui, crec que ho ha dit el company Ivan Gordillo a Twitter, el degoteig de tancaments per la crisi de l'any 2018 va ser prolongat, no? I les famílies van poder esmorteir el primer impacte amb estalvis que ja tenien, amb refinançament o amb xarxa. I a part que el govern va tenir cert marge per fer una primera política fiscal, que va ser el planer, alguns suposo que us en recordareu. Aquesta vegada, en canvi, l'aturada ha estat en sec i en un context de debilitat conjuntural, aquest que us comentava, de que l'economia ja mostrava símptomes d'esgotament, i estructural. Estem parlant que és una economia que estructuralment, intrínsecament, genera inestabilitat i tendència a tard o d'hora provocar algun tipus de crisi. Què passarà? Que això no ho podem saber, però no pinta gaire bé i el marge de maniobra és petit i cal que en siguem conscients. Ara ja parlo directament com a classe treballadora. El mercat de treball espanyol va tornar a generar llocs de treball després de successives reformes laborals que han precaritzat, com bé sabeu, el treball i han rebaixat els costos laborals de l'Estat de forma dràstica. Els desnonaments no s'han aturat en cap moment d'aquest període i les famílies actualment es troben amb menys patrimoni que amb el que comptaven l'any 2018 i amb un nivell d'estalvis agregat per terra. L'estalvi en el conjunt de l'Estat espanyol és molt, molt baix. Cert que l'economia des de l'any 2018 ha tornat a créixer, però també, o sigui, a costa de què, no? A costa de què? A costa de més debilitat. I el preu que hem hagut de pagar les classes populars d'aquest país ha estat molt alt. No és només que s'escollin els catalans en lloc de persones. És que tal, com us he comentat, la força de les caigudes té responsables i aquests responsables són els grans inversors financers que generen inestabilitat a l'hora que s'enriqueixen. Els inversors són els responsables i guanyadors i les classes populars, les cornudes i apaga el beure, com sempre. Pedro Sánchez l'altre dia va parlar d'ajudes o ara no me'n recordo exactament de la concreció a treballadors i empreses. Va parlar d'Unitat Nacional, a Los Rivera, no? Allò de Solo Viendo Españoles. Però cal que tinguem clar que això és fals, que els interessos del gran capital són incompatibles i antagònics amb els interessos que tenim nosaltres, les classes populars. L'Estat, i l'Estat cal que l'entenguem, per més que mani Podemos i PSOE, que és una arma de classe i que respon als interessos de qui en tingui el control i a la relació de forces entre els capitalistes i les classes populars.
és que no és res nou, és el de sempre, no? El motor de la història és la lluita de classes. I no que hi ha fetichisme, és que no és capital versus vida. Jo entenc que és un recurs comunicatiu, però no, o sigui, no és capital, és que són les vides dels rics, les vides dels que s'enriqueixen a costa nostra, versus les vides de la gran majoria de la població. És així, és vides d'uns versus vides dels altres. Hi ha vides que valen més que d'altres. Les vides de molts pocs valen més que les vides de la gran majoria de la població. Que avui seguim anant a treballar propagant un virus que matarà les més vulnerables, té responsables. La nostra misèria té i tindrà responsables. I quins responsables són? Doncs mira, hi ha responsables polítics i hi ha responsables de classe. Inclús els que es proclamen estar més a l'esquerra de l'art parlamentari espanyol han acceptat l'estatu quo com a límit a la imaginació estratègica. Un estatu quo totalment esbiaixat per la contrarrevolució neoclàssica, no? El que es coneix políticament com el neoliberalisme. És el neoliberalisme a les acadèmies i les universitats d'economia del món. En nom del rigor científic, d'un rigor científic inexistent moltes vegades, dicta el programa de la patronal. Què es necessita? No sé, això ja, jo no en tinc ni idea, i això, però bé, jo suposo que es necessita un pla de xoc que respongui a les necessitats socials de la població. I el pitjor de tot és que ens diran que no i que cal endeutar-se o que no hi ha diners o que cal fer un ERE o que no sé quantos. No, és que els recursos existeixen. És tal la injustícia de les normes que regeixen el mode de producció capitalista que puguem tenir les nostres necessitats materials àmpliament cobertes en èpoques de crisi sense. Hem de treballar 8 hores. Qui té la sort de tenir feina per accedir a un sou miserable? Que apenes ens permet gaudir de certa seguretat material. I fixeu-vos que parlo d'injustícia, no parlo d'irracionalitat, perquè de raó n'hi ha, però la cosa és a quin objectiu respon aquesta raó. L'objectiu no és garantir les necessitats del conjunt de la societat, l'objectiu és el màxim lucre per part d'aquells que tenen el control dels mitjans de producció. Així que bé, jo m'arribo per finalitzar la xerrada, ara miraré les preguntes i moltes gràcies i bé, endavant amb la lluita de la classe obrera perquè torna el temps de carrer. És raro, ara llegiré les preguntes. A veure. Bé, quan l'economia financera agafa una dimensió tan allunyada de l'economia real, els inversors no se n'adonen que s'està fent una bombolla? Sí, bueno, sí, clar, suposo que sí. Espera, és que ara ja no vull mirar més els apunts i vull mirar aquí. Ai, hola. Bé, sí, suposo que sí que se n'adonen. Però mira, després de la crisi econòmica de l'any 2008, es van jutjar alguns màxims directius de bancs dels Estats Units i concretament, no recordo el nom, però era el directiu, el CEO, no recordo, un directiu del Citibank, un d'aquests que fusionava banca comercial amb banques d'inversió als Estats Units, li van preguntar que per què seguia comprant o títols al risc, no? Si sabia que allò estava a punt de petar. I el tio va tenir una resposta que a mi em sembla magistral per il·lustrar com funciona el sistema financer i com allò que us comentava de que la competència no és optativa, no? El tio va dir, si hi ha música s'ha de ballar. És això, sí, però és que la competència no és optativa. Si puc tenir guanys, he d'invertir, perquè és que si no la competència m'expulsa. O sigui, no, en un sistema que és essencialment irresponsable, no té cap sentit intentar ser responsable tu, no? Suposo que podria respondre això. Segueixo. Podries tornar a explicar com la Segona Guerra Mundial permet augmentar la taxa de guany i superar la crisi del 29? Vale, intentaré fer-ho ràpid perquè és que, clar, això donaria per una altra xerrada, no? Bàsicament és que amb Europa devastada hi ha potencials guanys, no? O sigui, hi ha molta cosa per tornar a construir. En canvi, quan ja tens tot construït, és aquella... O sigui, jo sé que no té massa sentit, no? Però si ja està tot construït, no puc invertir per treure uns guanys de la construcció. En canvi, si m'ho destrosso tot, puc tornar, no? Al final, les crisis econòmiques, quan peten les bombolles, no deixa de ser de destrucció de capital, no? O sigui, no deixa de ser un altre tipus de destrucció per tornar a tenir camp per córrer. No ho he explicat gaire bé, sóc conscient, però és que se'm fa molt complicat donar una resposta curta a aquest fet. Jo veig això, no? Que si es vol créixer, si es vol créixer construint, si ho tinc tot construït, no puc créixer construint. En canvi, si m'ho peto tot, llavors puc tornar-hi. No sé si m'he explicat, la cosa és bastant més complexa, però m'agradaria respondre a més preguntes. Bé,
La intervenció de l'Estat en la sanitat privada i altres sectors privats és una qüestió de bé comú o d'interessos econòmics? No acabo d'entendre la pregunta, crec, però bé, en qualsevol cas, sí, interessos econòmics, interessos del conjunt de la població. Bé comú, clar, comú per tots no. Si la societat està dividida en classes i aquestes classes tenen uns interessos totalment antagònics i irreconciliables. Jo sóc del parer que l'Estat hauria de tenir el control de tots els serveis, de tots els serveis estratègics, i en aquest cas la sanitat n'és un. Però bé, no sé si has respost la pregunta, tampoc m'ha quedat molt clara la pregunta, però bé, en una època de crisi com és l'actual, de crisi sanitària o de potencial crisi sanitària, és obvi que la sanitat, que el conjunt de sanitat s'ha de posar al servei de l'Estat, és a dir, al servei del conjunt de la societat, sense discriminar ningú pel seu nivell adquisitiu o per si es pot pagar o no una mútua. Però és el que comentava abans, és que els objectius de la producció del conjunt de l'economia no és el bé comú, no és que tothom tingui les seves necessitats cobertes. Els objectius és el màxim lucre. Clar, vull dir, aquí és ara mateix s'ha de prioritzar que el conjunt de la població pugui afrontar aquesta pandèmia, doncs s'ha de nacionalitzar aquest sector. Però clar, no sé si m'he explicat. Bé, segueixo. Existeix cert marge de solució d'aquesta crisi dins del capitalisme? Bé, suposo que ja heu vist el meu deje una mica, no? Aquí al final, amb el míting que he fet. Jo crec que no, aviam. Existeix marge per fugir endavant, existeix cert marge de maniobra. Òbviament que es poden fer unes polítiques i no unes altres, però jo què sé, i faig un exemple, no? Imagineu-vos unes polítiques que busquin acabar amb l'atur, no? Dins el marc capitalista. És que l'atur té una funció social. Que jo tingui por d'anar-me'n a l'atur perquè si estic a l'atur no puc pagar la hipoteca o el lloguer, fa que jo, quan el meu jefe em digui o et baixo el sou o et foto fora, calli i accepti una rebaixa de sou i accepti tot un seguit de vulneracions dels meus drets com a treballador. L'atur té una funcionalitat social. Per tant, sí, jo què sé, hi ha marge, vale, però les polítiques progressistes tenen el límit que són les relacions de producció o les normes que imperen en aquest mode de producció capitalista. Hi ha molt poc marge. I ja si afegim la variable amb la crisi ecològica, aquest mode de producció, o sigui, que l'objectiu social de la producció sigui la taxa de guany, es veu que està arribant al seu fi. Al seu fi del mode de producció, o de la raça humana, i amb la raça humana, doncs, o la destrucció del nostre ecosistema, amb això la fi del mode de producció, no? Però jo crec que hi ha molt poc marge i crec que està per veure també fins a quin punt es pot fugir endavant. Com valores el fet que els governs actuïn en lògica nacional mentre el capital productiu financer funciona de manera globalitzada? És això compatible amb una democràcia real? Com valoro el fet? Bueno, és que valoro que el fet és un despropòsit en general. Sí, és obvi que aquí hi ha que el capital no el mana ningú, no? I que no existeix cap tipus de govern o de normes o de inclús cap tipus de normes consensuades. Sí que a nivell del sistema financer s'han portat a terme alguns acords mundials, els acords de Basilea, 1, 2, tants quantos, però bé, són d'abast superlimitat, per allò que us comentava, perquè és que la majoria del sistema financer es permet amb la seva desregularització que se desenvolupi en l'àmbit privat, no? Amb això també hi juguen un paper molt determinant les tecnologies, no? Potser abans, fa 100 anys, tampoc hauria sigut possible aquesta internacionalització o globalització de les finances, suposo. Compatible amb la democràcia real? No crec que dins del marc capitalista puguem comptar mai amb una democràcia real. Però és que, clar, és que no és només això. Què és una democràcia real? Què és votar? Votar què, no? Democràcia real és decidir de forma col·lectiva sobre les nostres vides. Ara mateix, com podeu veure, estem totalment a la mercè dels interessos d'aquests grans propietaris de capital que inverteixen aquests fons d'inversió. Vull dir, al final, és obvi que no. I segueixo mirant preguntes.
No sé si em queda molt de temps, crec que em queden 5 minuts, seguiré responent preguntes fins llavors. Perdoneu un segon. Aquí, aviam. És que fins ara me l'estaven passant per Telegram i ara ja no. I ara miraré. Covid-19 arran. Quina diferència, què diferència una inversió de risc d'una inversió segura? Si ho entès bé, la primera és la bonificació per invertir en les primeres i no en les segones. No he entès bé el segon, però m'explicaré el primer. Una inversió de risc d'una inversió segura. La capacitat de pagament, no? que tingui... No, ara no t'ho sabria explicar així breument. Doncs el risc és que tu no recuperis els diners que finalment has invertit tu en un principi, no? Una inversió segura? Doncs jo què sé, deixar-li diners a l'Estat sol ser una inversió segura. I més, sí, jo què sé, deixar-li diners a l'Estat alemany, doncs sol ser una inversió segura, perquè dubto que faci una suspensió de pagaments. De fet, la prima de risc és això. La prima de risc és la... Clar, com més risc, més interès has de donar. O sigui, jo, per deixar-te a tu els diners, que no crec que me'ls tornis, vull que em donis uns interessos bastant elevats, no? Per tant, amb com més risc hi ha a que ho tornis, més diners has de pagar tu perquè et deixin diners. Més interès has de pagar. La prima de risc és la diferència que hi ha entre l'interès que ha de pagar per endeutar-se l'Estat espanyol, si és la prima de risc espanyola, amb els diners que ha de pagar per endeutar-se l'Estat alemany. Vale? Amb una inversió de risc, doncs és una inversió que no saps si et retornaran els diners, però clar, solen ser les inversions més sucoses. Del risc, els riscos es poden titularitzar. O sigui, del risc se'n poden fer nous productes financers que es poden comprar i vendre, però això és tot allò que he dit que no entraria perquè és que realment donaria per una hora o dues hores més. Però veieu, és allò que us deia, que producte financer, d'aquest em faig altre producte financer, tuc, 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 i clar, i es fa una cadena que si hi ha un fallo pel mig, doncs tot el castell de naipes es desmunta. Aviam, aquí, sanitat privada. Podries penjar totes les gràfiques que has anat esmentant? Intentaré que sí. Sí, intentaré que sí. Quan l'economia financera, aquesta ja l'he llegit. Ara no sé pas si ja ho he llegit tot i no hi ha més preguntes o... Podries tornar a explicar en què es diferencia mercat productiu i mercat financer? Vale, el mercat productiu, o sigui, no parlem de mercats, millor parlem d'esferes o dinàmiques, no? Al final, la dinàmica productiva és la producció de coses, de coses que es poden tocar o de serveis que es poden, que els veig, no? Al final, els mercats financers són els diners, és coses que es fan amb diners. Jo, per produir coses que es poden tocar, vaig endeutar-me. Però què passa? Que amb la desregularització total d'aquests mercats financers, aquesta cosa tan senzilla, aparentment, que és que jo vagi a demanar un crèdit i que me'l deixin, doncs aquest crèdit a la vegada pot ser objecte de coses que també es poden comprar i vendre, però que no són tangibles, no són tangibles, són crèdits. Crèdits, jo d'aquest faig un derivat, del derivat agafo el risc i em faig un altre paquet financer que el venc, que dona un interès tal. És com un mercat que es desenvolupa sense necessitat de tenir cap tipus de cosa que es pugui tocar. I llavors què passa? Que els preus no responen al valor d'ús, no responen a que jo vull aquesta cullera per poder menjar-me el iogurt, sinó que responen a pues, això, pues, l'oferta i la demanda, el risc que es pugui, a la percepció del risc, a si la directora del Banc Central Europeu diu que passarà tal cosa, llavors jo penso que tal cosa, jo què sé, o si hi ha un pan impulsari, si jo veig cada cop la gent comença a vendre per jo què sé què, vendré i això farà baixar els preus. Però realment no respon a res que hagi passat que es pugui tocar o que es pugui veure, no? Espero que m'hagis entès. Aviam, tenint en compte la postura d'Alemanya respecte a la crisi pel que fa al deute, en comparació al 2008 és diferent. Hi ha possibilitats de que la crisi no sigui un absolut frau o només guanyi els que es posseguirà si els governs volen? Jo ja he dit de què crec que depenguin aquestes possibilitats. Jo crec que aquestes possibilitats depenen de la cara que plantem. No crec en dreceres, la veritat, no crec en dreceres i crec que aquest gran govern progressista a l'Estat espanyol que semblava que ens havia de donar l'oriol moro, crec que ens ho està evidenciant, que no hi ha dreceres. Jo crec que sí, també ens ho pot evidenciar
l'experiència de Syriza a Grècia. No? Crec que no hi ha dreceres. Això no vol dir que s'hagi de renunciar a certes apostes tàctiques, eh? Jo què sé, però jo crec que al final tot es desenvolupa als carrers i és on es disputa i on es disputarà si deixarem que aquesta crisi la tornem a pagar nosaltres o la paguin aquells que s'han enriquit a costa nostra i que en definitiva l'han provocat. I bé, jo crec que no hi ha més preguntes i crec que se m'ha acabat el temps. Mira, sí, una altra. Creus que pot haver-hi un corralito? No ho sé. Crec que... A veure, no t'ho sabria dir. No conec molt el que va passar a Argentina, ho he de reconèixer. Sí que sé què va passar, però no conec tant com es va desenvolupar aquella crisi per comentar-vos-ho. No ho crec. No crec que es deixés passar en corralito, però no t'ho sé dir. Sincerament, no em vull aventurar a respondre aquesta pregunta. També us he dit que és molt, molt, molt complicat fer previsions així de passar tal cosa, perquè realment veig el que hi ha, us puc dir, mira, és aquesta la inestabilitat que hi ha, així funcionen les coses, això pot passar, però definitivament no us puc dir res. Vale, va, última. Què pot fer la classe treballadora davant el panorama econòmic i, en aquest cas, el jovent? Jota Barín. Crec que he respost aquesta pregunta al final, no? No sabria afegir, la veritat, gaire res més. I menys amb el temps que crec que ja m'estic passant un minut. I bé, va, ja està, no? Sí, crec que sí. Bueno, doncs res, doncs moltíssimes gràcies a Ran i a tota la gent que m'ha escoltat. No he mirat quanta gent m'estava mirant perquè m'hagués acollonit. Però bé, moltes gràcies, espero que ho hagueu entès. Miraré de penjar totes aquestes gràfiques. Miraria de fer algun tipus de fil. Potser, per exemple, podria fer algun fil intentant enllaçar tot. En qualsevol cas, sapigueu que hi ha moltes companyes que estan treballant en aquest sentit. A Catarsi Magazine, per exemple, es treballen sobre molts temes d'actualitat, posant debats, exposant arguments a través d'articles. Les companyes del Seminari Taifa tenen molt de material a la seva web, seminaritaifa.org, diria que és, ho estic dient de memòria, que podeu veure i llegir, tant en format articles curts com en articles llargs. I bé, i ja està. Moltes gràcies i visca la Terra.